Bon dia, un parell de preguntes. La primera, deia ahir al Víctor que se li podia ficar amb el Barça i volia preguntar-te quin creus que és el punt dèbil del Barça i per on podeu apretar-los. I la segona pregunta, com a porter, el fet de tenir la tripleta que tindràs davant del Barça, Neymar, Suárez i Messi, no sé com ho afrontes tu com a porter, com a un repte, potser. Bueno, començo per aquesta, no? Home, està clar que és una tripleta complicada de parar, no? Bueno, és una de les millors tripletes que hi ha al món i més que tindre por o assustar-nos és motivació, no? És un repte per nosaltres parar aquesta tripleta i bueno, intentarem fer-ho de la millor manera, no deixar-los espais i estar molt ben defensa, no? Que és primordial per treure alguna cosa positiva del Camp Nou. I la segona, no me recordo ja, quina era? Ah, bueno, crec que, home, és difícil fer-lis mal, però bueno, tot equip té algun petit defecte, no? No t'ho diré ara, si no mala senyal, però bueno, sabem que tenen pocs punts febles, però els tenen, no? I intentarem, pues això, entrar per aquests punts i intentar treure alguna cosa positiva d'allí. Hola, Quico, bon dia. Et volia preguntar si aquesta és la sortida més complicada de la temporada. Bueno, totes són complicades, està clar que complicada però a la vegada motivant, no? Perquè és un derbi de la ciutat, jo crec que tothom està pendent d'aquest partit i bueno, i crec que l'afició perica pues, té ganes ja de que fem alguna cosa bo, no? Allí al Camp Nou. Està clar que complicat com moltes sortides que tindrem, però sí que una de les més motivants per tot el que porta un derbi. Hola, Quico, bon dia. Teniu més ganes encara després de tot el que va passar l'últim derbi, el de Cornellà? La teva expulsió, el penal aquell que ens piten, el penal que no li piten a Javi... No, jo crec que més que ganes, crec que ens hem de fixar una mica en aquell partit i en el que vam fer l'any passat al Camp Nou. Crec que bueno, vam fer els dos partits de la Lliga, ho vam fer bastant bé, els hi van crear bastants problemes i ja no és per revanxa ni per l'expulsió ni res, no? Sinó fixar-nos una mica amb el model aquest de joc que vam fer i ficar la mateixa intensitat que vam fer amb aquests partits. I crec que amb aquestes coses pues podem fer alguna cosa bo. Buenos días. Hablando de intensidad, hablando del espejo del año pasado, quizás sería un poquito, ya acoplado, bueno, hablando de esta presente temporada, el partido que hizo el Eibar en el Camp Nou sería un poquito el espejo en el que se debe mirar. Buena defensa, orden, que haya nervios en la grada, y un poco sí. aguantar hasta... Bueno, está claro que en el Camp Nou no vas a tener mucha posesión, va a ser difícil tenerla, ¿no? Ojalá la tuviéramos, pero va a ser complicado. Luego, pues sí que bueno, fijándote en los equipos que han ido y tal, pues no es meterte con autobús atrás, ni mucho menos, pero tener una línea fuerte con muchas ayudas de la gente de arriba y bueno, creo que con eso podemos hacer bastante, o al menos tener cogerles con dudas, ¿no? Y luego pues sabemos que tendremos muy pocas oportunidades pero bueno, confío mucho en la gente que tenemos arriba y creo que las que tengamos pues las intentaremos sacar positivamente. Hola, bon dia, Quico. Crec que si no em fallen les dades, ha jugat dues vegades, no, al Camp Nou com a titular. Sí. És així. Sí. No? Sí. Va ser la temporada passada i la del 4-0. Què suposaria per tu per primera vegada aconseguir puntuar en un escenari com el del Camp Nou i en un any en què sembla que en l'equip de Luis Enrique encara en construcció doncs hi ha força dubtes a l'equip blaugrana? Bueno, està clar que guanyar el Camp Nou i sent un derbi pues, és una de les coses més boniques que em podria passar, no? Anar allí i guanyar seria la bomba. I bueno, sí que diuen que, bueno, que encara està en projecte aquest equip de Luis Enrique, però la veritat és que bueno, no estan fent gens malament. Sí que van tindre un petit batxe després del Bernabéu, però crec que és un equip molt a temir i és un dels millors del món, està claríssim. No, et volia preguntar si a tu com a porter prefereixes partits en el que xuten i t'arriben molt, com pressuposem que pot ser aquest cap de setmana, o per contra partits en el que has intervenit poques vegades? Si em xuten molt i les paro totes, de luxe.
Sí, no, però... No, un porter, no, una vegada sí que et va bé que estiguis més actiu, no? Que en partits així, que saps que tindràs bastant de treball, no? En teoria. I a vegades pues, t'agrada més això que no estar 90 minuts i tocar tres pilotes. Però bueno, si tinc que tocar tres i guanyem, pues, perfecte. Sí?